A primària hi havia una biblioteca i a nosaltres ens agradava molt anar-hi, ja fos per llegir o sobretot per agafar llibres, i sempre teníem moltes recomanacions, i quan vam venir aquí vam veure que també hi havia una biblioteca, però no estava gaire impulsat això del préstec i era una mica difícil d'accedir-hi. Vam anar a veure el director i ens va dir que pel Covid s'havia tancat la biblioteca i només s'obria l'aula d'estudi, però que si volíem agafar llibres que ja organitzaríem alguna cosa. Vam decidir, amb la nostra tutora, anar a remenar els llibres de la biblioteca i vam trobar aquests llibres i ara ens els estem llegint. Jo he escollit aquest llibre que es diu El noi del pijama de ratlles, de John Bowney, perquè és de misteri, impacta com explica els fets i de diversió. Te n'adones de com ho viuen tots els jueus i els nazis i les seves diferències. Jo he escollit aquest llibre que és de Mark Harandon, El curiós accident del gos de mitjanit, perquè és un llibre que és d'intriga, misteri i hi ha moments que impacta bastant perquè no t'esperes el que pot passar. Jo he escollit el llibre de El vals de la bruja per Belén Martínez, ja que està molt ben escrit i relatat i a més explica una època de la història però a la vegada té una mica de fantasia. Doncs jo he triat aquest llibre que es diu Mi familia y otros animales, de Gerald Darrell, perquè em va semblar una història molt divertida i a més és un llibre que està explicat des del punt de vista del membre familiar més petit i t'explica la vida de tota la família durant la seva estada a Corfú i veus que l'autor realment té molta admiració i respecte cap a la natura i als animals. Jo m'he llegit El món de Sofia, de Jostein Gardner, que t'explica tota la història de la filosofia del pensament humà i ho lliga amb una història divertida i és un llibre molt entretingut que a la vegada et fa pensar. Jo ja coneixia el llibre d'Oliver Twist, a més l'escriptor hem treballat a literatura, que és el Charles Dickens, i a més és molt famós, i aquest llibre parla d'un nen que viu en el segle XIX, l'època victoriana, i s'ha quedat orfe. Aquest llibre és realista, impactant i a més crec que està molt ben escrit. Doncs us esperem a la biblioteca perquè descobriu tots els tresors que hi guardem i ens hi trobareu els dijous en 2 torns. Primer i tercer podeu venir de 1:30 a 2 i segon i quart de 2 a 2:30. Us hi esperem.